Queda un mes just per les eleccions al Parlament de Catalunya, dia en què els catalans i catalanes poden votar per la seva opció política. Però realment aquest és un moment igual per a tothom? Des de fa uns mesos, l'ONCE lluita per canviar la manera de votar de les persones cegues, deficients visuals o amb baixa visió. Fins ara, les persones d'aquest col·lectiu que volen demanar el vot han de passar per un procés que titllen d'enrevessat. La persona afiliada ha de trucar un telèfon, demanar el vot accessible en braille i esperar que li facin arribar a casa o bé a la seva mesa electoral. A més, en tractar-se de butlletes normals, han de dependre sempre d'algú que els pugui ajudar a votar. El pack accessible consisteix bàsicament en que te donen un portafolis, dintre està una explicació en braille de com funciona i després tenim dintre uns sobres que estan en braille que t'indiquen la butlleta a quin partit correspon. O sigui que tu has d'obrir el sobre i agafar la butlleta. La butlleta en principi és una butlleta normal. Tu has de fer un acte de fe i creure que el que està dintre del sobre és la butlleta que tu vols utilitzar. Ara demanen implantar un vot accessible que funcioni a través d'un QR en cadascuna de les butlletes i que els permeti llegir-ho a través dels seus telèfons mòbils. Aquest tipus de vot s'ha implementat en altres països, com per exemple Andorra, i garanteix que les persones amb discapacitat visual puguin dipositar la papereta sense necessitat de cap suport, assegurant que el vot és totalment secret i donant a aquestes persones la llibertat i l'autonomia total. És simplement implementar un QR a cadascun de les butlletes de votació, a la part inferior, i que sigui possible amb els nostres dispositius mòbils la seva lectura. Aquesta implementació no suposa un encariment de la butlleta en si i suposa un avanç important amb el tema de l'accessibilitat. Aquest sistema no suposaria cap cost extra per la fabricació i a la vegada sí que implicaria un avenç en l'accessibilitat de les persones. A hores d'ara, la proposta s'està lluitant a escala europea, tot i que es troba en una fase molt embrionària per la qual cosa es descarta que de moment pugui entrar en funcionament aquestes properes eleccions.